agrair al Departament de Territori i l'Agència Catalana de l'Aigua que hagin fet possible la posada en marxa d'aquesta depuradora. Per això que agraeixo al conseller de Territori que em permeti compartir una tasca pròpia del seu departament per una cosa que pel Departament de Justícia era importantíssima, de fet era imprescindible, perquè era la condició per poder posar en ple funcionament la presó del Catllar, perquè en el sistema penitenciari tenim el repte de reorganitzar-lo, de modernitzar-lo, de posar-lo al dia, i aquesta reorganització i aquesta necessitat de generar eficiències passa per una cosa que des del Catllar pot semblar estranya, que és tancar la presó model de la ciutat de Barcelona, i sense la depuradora que inaugurem avui hagués estat més complicat poder tancar la presó model. Aparentment són qüestions que semblen inconexes, però en definitiva són les peces d'un gran puzzle que hem hagut de fer per fer possible el tancament de la presó model en les properes setmanes i, en paral·lel, la posada en marxa de forma completa de la presó del Catllar a les comarques de Tarragona. Gràcies a aquesta depuradora, doncs, es permetrà que tingui tot el seu potencial el nou centre de la nova presó del Catllar. I nosaltres volem ser un país digne perquè és capaç de dispensar una actuació, uns serveis, una segona oportunitat a la seva ciutadania, en aquest cas en l'àmbit de la reinserció, i per altra banda és un país avançat, un país modern, en què el medi ambient és una peça fonamental, bàsica, per entendre el present i el futur del país.